sobre les plaques, diré malament el nom, Stoppelsteine, o ja em perdonaran, ja m'entendran, en reconeixement a les persones que van estar doncs, en camps de concentració, els olotins. Era una moció que es va aprovar el mandat passat i volíem saber doncs, quin era l'estat de... d'aquest reconeixement i si ja tenien les plaques o com està el tema. El tema de dels Stoppelsheim, estan fets els deures, és a dir, vam aprovar una moció, tenim identificats el nombre de persones que van perdre la vida en els camps d'extermini nazi, vam fer la petició ja en el mandat anterior en el Departament de la Generalitat que s'encarrega del memorial, però aquest senyor que fa aquestes rajoles les fa ell personalment, és un senyor austríac, les fa ell personalment perquè pensa que precisament la matança industrial que es va produir en els camps d'extermini s'ha de veure canviada per aquesta personificació de cadascun d'aquestes persones que hi van perdre la vida i té molta feina. I a nosaltres, ara no li voldria dir segur, en crec que ens toca el 2022. Perquè a més ve ell expressament a portar-les i a posar-les. Llavors, per tant, arribarà un moment que aquest senyor vindrà a Catalunya, perquè aquesta moció es va aprovar no només a Olot, sinó en altres ciutats de Catalunya, quan vingui, quan ens toqui, li encarregarem els rajols, els posarem, i en aquell moment haurem de fer la contractació de tota la part de divulgació, d'investigació d'aquestes persones, haurem de lligar-ho amb activitats escolars, etcètera, etcètera. No és només posar els rajols, però és una cosa demanada i que estem esperant que ens toqui. Per dir-ho d'alguna manera, no està en cap cas aturat.